Avui a la classe us explicaran la nova llei d'educació. Mira, així ja podré dormir una estona. Doncs potser ens la tindrien que saber, no? Per? Perquè ell si ens afecta a algú amb nosaltres. I què? Ja veig que no t'interessa molt, no? Gens, i a tu? Hombre, doncs potser igual treuen els controls. Sí, també ens diran que entrarem a classe a les 11 del matí. Penúltim programa de la primera entrega del Pares, Fills i Escola. Després de la bona acollida que han tingut entre tots vosaltres, esperem que hi hagi una segona col·lecció. Avui parlarem de la LEC, de la famosa LEC, d'aquesta nova llei educativa que, tot i que d'entrada ens pot semblar un pèl allunyada, del que es tracta també és d'una llei que ordena una situació i un lloc en el qual els nostres fills s'hi passen moltes hores, l'escola i les situacions que l'envolten. Així doncs, quines coses del nostre dia a dia com a pares venen regulades en aquesta llei? Per desbrossar una miqueta aquest tema, avui hem convidat el senyor Jaume Graells, que és director general d'Educació Bàsica i de Batxillerat del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, al qual ja li donem la benvinguda. Senyor Graells, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Ja sabeu també que aquí en el nostre programa sempre tenim uns pares i avui ens acompanyen un matrimoni que tenen dos fills i que són el Santi Latorre i la seva dona, la Mercè Abad. Benvinguts. Gràcies. La primera pregunta, directament al nostre expert, com sempre. Senyor Graells, això de la nova llei, als pares, què ens importa? Una llei educativa ha d'importar als mestres que l'han de conèixer i a més l'han d'aplicar, no? Bé, jo crec que els importa molt. L'educació no és només una qüestió dels professionals, és una qüestió dels alumnes, evidentment, i de les famílies, dels usuaris més directes de l'educació. Però diria que fins i tot l'educació és cosa de tots. En l'educació ens hi juguem el futur, ens juguem la societat del futur, com seran, estem educant els futurs ciutadans i per tant tothom s'hi ha d'implicar, les famílies, els professionals, evidentment els alumnes i per què no, qualsevol ciutadà, tothom eduquem i tothom hem d'implicar-nos directament en l'educació dels futurs ciutadans de Catalunya. I encara més si són pares, suposo. Evidentment, aleshores ja per doble raó diríem, com a ciutadans i com a pares i mares. Fantàstic. Pares, doble raó com a ciutadans i com a pares. Us importa la nova llei educativa? Nosaltres creiem que sí, i és molt important. Sí? Motius? Home, pel futur dels nostres fills i dels fills dels altres. Us recordo que en qualsevol moment vosaltres li podeu fer, i d'això es tracta el nostre programa, li podeu fer totes aquelles preguntes que vulgueu al senyor Graells, que és el que mica en mica ens anirà esmicolant totes les coses que ens puguin interessar d'aquesta nova llei que tinguin relació amb el nostre dia a dia. Si voleu, doncs ja podeu llançar la primera pregunta. Bé, nosaltres tenim bon dia. Bon dia. Bon dia, senyor Graells. Nosaltres tenim una preocupació que és, com a pares, el tema de l'assetjament escolar i la convivència dintre de l'escola. La llei contempla alguna cosa sobre això? Sí, evidentment la llei ens entra a parlar, precisament hi ha un article dedicat en exclusiu al tema de l'assetjament escolar, que és un tema que ens preocupa, i per tant allà apareix tot el que ha de ser la prevenció, com hem d'actuar educativament per evitar qualsevol problema d'assetjament, de problemes de convivència, evidentment contemplar també les mesures un cop es produeix algun fet no desitjat que pugui donar solució àgil, remarco el tema àgil, immediat, educatiu també, a aquests problemes. I respecte a tot el que fa referència a la convivència, lògicament hi ha diferents articles que ens parlen de les normes de convivència, tot el tema disciplinari, evidentment que és important, hem de fer respectar les normes en tots els centres, però evidentment també contemplar el tema de la convivència educativament. Hem d'avançar cap a una cultura de resolució pacífica dels conflictes i això és un acte educatiu. I una de les coses que nosaltres pretenem a l'educació és desenvolupar diferents competències i una d'elles és la competència ciutadana i per tant tot el tema de la convivència no és només per garantir un clima adequat sinó que també és objecte de l'educació. Senyora Abad, pregunta. Jo també tinc una altra pregunta que fer-li al senyor Graells. Els nostres nanos tenen uns horaris dintre de l'escola on entra l'anglès. Llavors, jo trobo que aquest anglès és molt poca cosa per lo que els nostres fills acaben sapiguent a la llarg del curs. Sempre els hem d'acabar portant a un altre institut, a una altra escola, a una altra cosa privada, perquè els nens se n'en surtin. Què es pot fer? Què diu la llei de tot això? Hi haurà més horaris per poder els nens tindre
no sé, uns valors diferents, una parla diferent amb l'anglès. Llengües estrangeres, suposo que és la pregunta. Hi haurà més horaris. La llei precisament el que dona és marge d'autonomia als centres perquè puguin decidir com organitzar i quina atribució horària fan de cada matèria en el centre. Però el que fa el departament, o l'administració, diríem, representativa del govern en educació, és marcar quins mínims han d'adquirir al finalitzar l'educació obligatòria tots els alumnes. I el que fa el departament és avaluar-ho. Parlant concretament, avaluar-ho i, per tant, garantir que tots els alumnes, quan acabin l'escolarització, parlant de l'anglès o de la llengua estrangera per la qual opti el centre, doncs, evidentment que sàpiguen utilitzar aquesta llengua amb correcció dins de l'edat que els correspon a cada etapa. I, per tant, el que pretenem és que, evidentment, i ho diu la llei, que tots els centres facin un projecte lingüístic del qual les famílies, abans d'entrar al centre i, diríem, quan ja hi són en el centre, puguin conèixer quina estratègia ha de seguir el centre per aconseguir aquests objectius de que tots els nostres alumnes dominin, siguin competents en les dues llengües oficials de Catalunya i també en la llengua estrangera o, si és el cas, en una segona llengua estrangera. Però l'assignació horària, el que diem és les hores que calgui, les hores que vosaltres penseu que necessiteu per aconseguir el que nosaltres li demanem al centre, que és allò del retre comptes, que aquests alumnes realment dominin això. Fins i tot es planteja una cosa com a possible, i és que en llengua estrangera és important, com en qualsevol altra llengua, l'ús que se'n fa de la llengua. Per tant, la llei també contempla que diverses matèries, això sí, amb autorització del departament, i que estigui això en el projecte lingüístic, es puguin impartir en aquella llengua estrangera. Això ja ho estem fent actualment. Ja veieu que el que avui està passant una miqueta és, a diferència d'altres programes, és que el nostre entès s'està esplayant amb les explicacions, però és que li deixem que s'esplayi perquè entenem que una llei i una nova llei que s'ha de donar a conèixer necessita necessàriament això, doncs que es pugui explicar fil per randa perquè nosaltres a casa no tinguem cap dubte. En aquest sentit ha dit una paraula vostè, senyor Graells, que és autonomia del centre, que potser és la que ha portat una certa controvèrsia a nivell social, perquè fins i tot els equips de mestres i pares i mares també han parlat de que potser aquesta autonomia de centre o aquesta llibertat que se li donava al centre anava justament en contra del que seria el procés educatiu dels seus fills. Expliqui'ns una mica més, quan parlem d'autonomia del centre, a què ens referim exactament? La llei incideix molt en l'autonomia dels centres públics, no en els dels centres concertats perquè ja la tenen. Ja la tenen, sí. Per tant, nosaltres volem que els centres públics també la tinguin. I què vol dir autonomia? L'autonomia vol dir tenir capacitat de reacció per poder donar respostes a les necessitats educatives en relació a l'entorn, a les característiques de les famílies, dels alumnes, poder tenir un projecte educatiu propi, és a dir, donar confiança als professionals, donar-los capacitat de decisió, també a les famílies, de què serveix dir que les famílies poden participar quan l'administració ho decideix tot. Per tant, que la comunitat educativa d'un centre pugui decidir. Però sobretot el que pretenem és ser més eficients, diem clarament. Pretenem millorar els resultats. L'experiència ens diu, per experiències que ja hem engegat en el nostre propi territori, que centres que se'ls dona marge d'autonomia, però evidentment, si això va acompanyat d'una avaluació, nosaltres el que farem és que els centres hagin de rendir comptes dels seus resultats. És allò de donem autonomia però després avaluem els centres. Aquesta estratègia ens dona bons resultats. Amb això millorem els resultats educatius i el que diem també la cohesió social, els resultats educatius de tots els nostres alumnes. Amb l'autonomia, doncs, els centres tindran capacitat una mica per definir quines plantilles volen, quins perfils de professorat. Se li dona atribucions a les direccions, per exemple, una atribució important que és la poder participar en l'avaluació del professorat, és a dir, coses que fins ara fa l'administració, les descentralitzem, les posem també a disposició del centre i això entenem, ara no puc allargar-me molt més, però jo crec que tot el que és autonomia pedagògica, el que dèiem abans, potser hi ha entorns on el que es necessita són més hores de matemàtiques o més hores de llengües. Doncs aquests entorns el centre ha de poder decidir fer més hores de llengües. Després ja l'avaluarem. Com es vol organitzar un centre? Doncs en base al seu projecte educatiu, que es pugui organitzar lliurement, que tingui autonomia econòmica. És a dir, que allò que puguin fer millor els centres que no ho faci l'administració. I això és una mesura de millora extraordinària. I això és d'un pes i d'una caracterització del que ha de ser el servei públic i l'escola pública, jo crec que fonamental. L'escola pública ho serà i ho aprofundirem si és eficient, si dona resposta. I per tant la manera d'enfortir-la és que doni resposta. I per tant el que es diu que per més autonomia
això vagi en contra d'un model de servei públic de l'educació, jo estic radicalment en contra, jo crec que és el contrari. Molt bé, primer bloc, situada la llei, hem parlat una miqueta al voltant del que defensa i el que vol tirar endavant aquesta nova proposta. Ara ens anirem a veure això en forma de conclusió i quan tornem ja sabeu que és el moment en què els pares i l'entès entren en aquella conversa que interessa, que és preguntes molt clares del dia a dia, que és el que nosaltres pretenem justament en aquest programa. No marxeu, ara venim perquè anem a veure les conclusions. La nova llei d'educació no afecta només als professors. Les famílies també l'hem de conèixer. Un dels objectius de la llei és garantir la convivència a l'escola, fomentant el bon clima escolar i educant la competència ciutadana dels alumnes. Les escoles tindran més llibertat per fer les coses segons les seves necessitats. A partir d'uns objectius comuns, tindran autonomia per organitzar-se. Un exemple. Cada escola decidirà el pes que li dona a l'aprenentatge de les llengües estrangeres, que quedarà reflectit en el seu projecte lingüístic. La llibertat de les escoles les haurà de permetre obtenir millors resultats educatius. Doncs Déu-n'hi-do el que ha donat aquesta primera part. Ara el que volem és llei i família, relació que hi ha entre aquestes dues coses i per tant ja de seguida li donem la paraula a la Mercè, la nostra mare, que li vol fer una pregunta directa al nostre entès. Ara mateix. Hola, senyor Graells. Jo li volia fer una pregunta respecte als nostres fills. Els nanos d'avui en dia donen la sensació de que no arriben a assumir un nivell escolar. És un fracàs escolar el que tenim nosaltres avui en dia. Què s'ha de fer? Quins mitjans hem de posar, tant professorats com a pares, per poder tirar endavant que els nanos no tinguin aquest fracàs? Bé, la Llei d'Educació de Catalunya, de fet, el que pretén és ser un bon instrument per aconseguir una millora dels resultats educatius. Es diu en el preàmbul. Pensem que hi ha marge de millora en el nostre sistema educatiu i què cal fer per millorar els resultats? Doncs moltes coses, evidentment, i jo crec que la llei n'apunta moltes. Cal fer després un bon ús d'aquesta llei, que l'administració la sàpiga governar, que els mestres, amb les seves obligacions i amb el seu saber fer, permetin això, que els centres funcionin correctament, que les famílies tinguin el dret però també el deure d'implicar-se en la formació dels seus fills i, per tant, aquí hi ha tota una sèrie de propostes claríssimes. Jo sempre dic el mateix, un bon mestre treu millors resultats als seus alumnes que un mal mestre. Un bon centre, i això està mesurat i diríem estudiat, un bon centre treu millors resultats educatius en els seus alumnes que un mal centre. Cal que hi hagin bons mestres i que hi hagin bons centres, i els tenim. Jo diria que la immensa majoria dels nostres centres i dels nostres mestres són de qualitat. Cal, per tant, reforçar la bona professió, cal reforçar els bons centres, cal fer-ho en el cas del professorat en formació, en una bona selecció, en una bona avaluació que permeti que el professorat senti que promociona professionalment en base al que fa diàriament en el centre, en com s'implica en el centre, com s'implica en l'aula. Evidentment, donar als centres el màxim instrument, ja hem parlat abans de l'autonomia, no m'hi referiré, i evidentment jo crec que hi ha un factor clau importantíssim. Tots els indicadors de resultats marquen un factor importantíssim que és el factor família. La família també és determinant els resultats educatius. Per tant, hem de fer un gran esforç perquè les famílies es puguin i s'impliquin en el procés educatiu dels seus fills. Doncs deixem que les famílies s'impliquin i el Santi ens fa preguntes. Senyor Graells, el tema de les beques contempla alguna cosa la nova llei? Sí, evidentment. Si no contemplés respecte a aquesta qüestió, doncs seria una mala llei. La llei estableix un sistema integrat de beques, que hi ha un projecte, és a dir, no és només uns ajuts i ja està, hi ha una estratègia per aconseguir, sobretot, un gran objectiu, que les igualtats culturals, socials, d'origen, no es tradueixin en desigualtats en els resultats educatius. Per tant, aquest factor de cohesió social que ha de jugar l'educació també es pot ajudar a fer-ho a través d'una política de beques que ajudi a les famílies més desafavorides a que els seus fills puguin estudiar en igualtat de condicions. Ajuts pel transport, al menjador escolar, ajuts per l'estudi, ajuts per als llibres i els materials didàctics, que en aquest sentit crec que avançarem molt en els propers immediats anys.
ajuts, per exemple, perquè en l'educació postobligatòria els alumnes més desafavorits, brillants que tenim, no deixin per anar a treballar. Per tant, beques que permeten que els alumnes que se n'anirien a treballar no se'n vagin a treballar, vagin a estudiar formació professional, vagin a estudiar el batxillerat, etc. Tot això ho recull la llei d'educació. És un paquet. Senyor Grell, deixi'm fer-li també a mi una pregunta que suscita també socialment alguna petita, potser desinformació, però una mica de mala informació que potser les famílies en pateixen. Hi ha un concepte a la nova llei que és el de formació de les famílies. Parlant amb alguns pares, també amb en Santi i amb la Mercè, formar les famílies vol dir que han d'anar a classe? Formar les famílies vol dir que ens haurem de posar a estudiar també els pares i les mares? Home, jo crec que la formació és al llarg de tota la vida, no? De tota manera hem de superar rigideses que a vegades ens plantegem, no? Allò de dir, els mestres a lo seu i els pares a lo seu. No. Jo crec que tots hem de participar. La frontera entre el que és educació que s'ha de fer a l'escola i què és educació que s'ha de fer a casa, lògicament, hi ha un paper important que s'ha de respectar, que és l'educació i el dret a l'educació que tenen els pares respecte als seus fills, però jo crec que tots hem de col·laborar. I sí que és veritat que hi ha famílies que, i fins i tot participen a través de les associacions, això ja es fa ara, però també amb la llei s'impulsarà, que és ajuts per part de l'administració per tal que es puguin fer activitats de pares, i això ens ho agraeixen molt. No es tracta de fer una cosa paternalista, dir-li al pare, escolti'm com ha d'educar el seu fill, sinó de conèixer el sistema educatiu, per exemple, conèixer la llei, conèixer quin és el projecte educatiu del centre, quins són els plantejaments, com em puc implicar jo en la millora dels resultats educatius del meu fill, quan tinc problemes, però que siguin els propis pares que puguin intercanviar experiències, de tant en tant convocar un expert, etc. Per tant, això és el que es pretén. Jo crec que tampoc ens hem d'ofendre. Jo crec que l'educació és cosa de tots i tots hem d'anar amb voluntat d'aprendre i amb voluntat de dir tot és millorable, també el meu paper com a pare i mare. Ens ha tranquil·litzat, perquè ens pensàvem que hauríem d'anar tots a fer cursets. I, evidentment, sempre amb un caire voluntari. Escolti'm, ara tothom la llei és una llei des d'aquest punt de vista molt liberal, en el sentit de que creu en la gent, Més preguntes, pares, que segur que en teniu. Jo també en tinc una altra. Els nens, quan arriben a una certa edat, han de marxar directament a un institut, perquè l'escola representa que les ESOs i coses d'aquestes no es fan. És possible que la llei ens digués una escola o uns mitjançans que els nens puguin entrar des de petits i que acabessin per anar a fer carrera en un altre lloc. Seria el concepte d'escola-institut, no? Sí, a la llei li diu institut-escola per... Diríem, a la República hi havia els instituts escola i, per tant, com és un model del que ha de ser una escola, aquests centres els dèiem institut escola. Per què? Perquè fins ara l'escola concertada tenia aquesta possibilitat. No totes ho fan, però la immensa majoria garanteixen aquesta continuïtat. L'escola pública també ho fem, en el sentit de que hi ha uns projectes educatius, hi ha centres de primària escrits a la secundària, etc. I, per tant, cal garantir una coherència en els projectes educatius en el territori. Per tant, aquí hi ha tot el concepte de la llei de la zona educativa, etc. Però també obre una altra porta a la llei d'educació, que són els instituts escola, és a dir, escoles públiques, un sol centre públic que pugui impartir primària, secundària o altres ensenyaments, batxillerat, etc. Per tant, jo crec que això és un element importantíssim. Què vol dir això? Que ara en el futur totes les escoles seran així? No podem fer-ho, això, perquè pressupostàriament això seria impossible, però és un model a seguir. També és possible fer un sol centre en edificis separats, és a dir, si dos centres es posen d'acord i volguer fer un centre únic, doncs això, per garantir aquesta continuïtat del procés. Jo crec que la llei dona instruments. És una llei, d'altra banda, que no comet errors d'altres legislacions anteriors, de dir, ara tots sereu així. No, anem avançant en aquest model i hem d'avançar cap a un model on l'escola pública sigui diversa, hi haurà escoles que seran institut escola, escoles que no ho podran ser, hi haurà escoles que tindran postobligatori, escoles que no. El que cal és una bona oferta educativa en el territori, que sigui coherent i que garanteixi itineraris de continuïtat. L'Institut Escola és un instrument magnífic. Ja en començarem a posar en marxa el curs vinent més d'un, i esperem que en el futur, bé de nova creació, bé perquè dos centres es posin i acordin fer un institut escola, encara que siguin edificis separats, o fer una nova construcció, que ja en començarem a fer, de centres que siguin de primària i d'ensenyament secundari obligatori, fins i tot postobligatori. Ara, doncs, serà el moment, ja ho sabeu, sempre al segon bloc, cap en aquest precís moment, quan nosaltres fem una petita aturada i us donem un parell de recomanacions en forma bibliogràfica i en forma de pàgina web. Avui, com que trobar llibres que parlin de la llei encara és complicat, tot i que segurament es començaran a sortir publicacions, deixeu-me un petit privilegi i és recomanar-vos un llibre que es diu Referencias para un mundo sin referencias, que és de Felip Moró,
autor, que hi hagi una persona que és un autor que ja hem anomenat alguna altra vegada aquí en aquest programa i que penso que és un llibre que per entendre tot el que seria el sistema normatiu, no només de l'escola, sinó del que és la societat en general, està força bé, és molt atractiu, és un llibre que és molt amè i és de fàcil lectura. I a més, com a pàgina web, avui sí que tocaria, que també ha sortit d'altres vegades en aquest programa, la pàgina web de gencat.cat/educació, que allà segurament tindrem força ressenyes en aquesta nova llei, i és a la pàgina web que us adrecem per conèixer-la i encara difondre-la, la nova llei educativa, la LEC. Seguim amb les preguntes dels pares. Anem a veure quines coses encara els angoixen. Quan vulgueu. Bueno, senyor Grells, crec que en alguns programes s'ha parlat molt de les cartes de compromís educatiu. Què vol dir això? Aquest és un instrument magnífic. Jo crec que, clar, està la llei, cal que estigui en els centres. Ja això ho diem sempre. Una llei mai és garantia immediata que les coses millorin. És un instrument, tampoc hem caigut en aquest error, ni caiem. Per tant, la nostra preocupació de dir ara hem d'aplicar aquesta llei. La carta de compromís educatiu què arriba a ser? Doncs mira, allà es queda molt resumit quins compromisos agafa cadascú en l'educació de cadascun dels nens i nenes. No és una carta que diguis un genèric per tot el centre, hi haurà un genèric de tot el centre, però després hi haurà un compromís individual, cada família i cada professional respecte a quines obligacions i en què es corresponsabilitza per tirar endavant l'educació d'un nen o una nena. Per tant, té un component molt d'atenció individualitzada, d'anar nen a nen. Cada alumne té un punt de partida diferent, requereix d'un procés d'ensenyament-aprenentatge diferent. Un alumne que té dificultats en matemàtiques, allà s'ha de fer un reforç. I en allò ens hi hem d'implicar tots. S'hi ha d'implicar la família, s'hi ha d'implicar també el professorat. El pare no pot dir a la mare, escolta'm, això que ho resolgui el mestre. No, perquè també cal treballar a casa. Per tant, els pares diran, jo em comprometo, en aquesta carta de compromís educatiu, que si el meu fill necessita un reforç en matemàtiques, jo faré això. L'alumne també s'ha de comprometre. I, evidentment, el professional, en la tutoria, en l'acompanyament a les famílies, etc. Això és el que vol ser la carta de compromís educatiu. Ja veieu que els pares cada vegada tenim més intervenció, de fet sempre l'han tinguda, però amb aquesta nova llei, Déu-n'hi-do la intervenció que se'ns demana. Més preguntes, estem acabant el programa però encara tenim temps de fer-ne unes quantes, vinga. Aviam, jo tinc un altre dubte. Els deures, com a pares, quins són? Tot això que vostè ens explica? Tots els deures en general? Sí, els deures sempre venen acompanyats, o els drets de deures. Tinc dret a la informació, a rebre informació, per exemple, la llei ho diu clarament en un llistat, que ara jo aquí no repetiré perquè m'allargaria molt, a què té dret una família a ser informat, a conèixer el projecte educatiu, a conèixer, per exemple, quantes hores es dedicaran, com es treballarà el tema de l'anglès, a participar en el consell escolar, etc. Però també té deures a fer-ho tot això. Tinc dret a ser informat, però també tinc l'obligació d'informar-me. Tinc dret a participar, però també m'hi haig d'implicar. És això una mica, ara no m'allargaria, però sí que hi ha un llistat. Però sobretot el que hem de garantir és que tot això tingui un caire no tant d'un llistat de drets i deures, sinó que tingui caire educatiu. A l'escola no anem a impartir justícia, anem a educar els nens. Ho dic perquè a vegades hi ha una obsessió reguladora que tampoc ens soluciona res. No es tracta de, quan un alumne incompleix la norma, de veure com el castigarem, sinó de veure, evidentment, si hi ha sancions, hi ha d'haver sancions, però hem de donar-li a tot un component diríem, educatiu. I també el paper que ha de jugar les famílies en un centre. Deixi'm preguntar-li com a última pregunta, senyor Grells, si haguessin de donar en 10 segons un eslògan als pares perquè mostressin interès per aquesta llei, de dir, escolta, és que heu d'estar assabentats del que hi diu, què li diria vostè als pares si s'hagués d'adreçar amb ells, si tingués allò 10 segons per dir-los senyors, senyores? Jo, als pares i als professionals, claríssimament. A aquelles escoles on es treballa i es garanteix la implicació de les famílies en el procés educatiu dels seus fills i participen, obtenen millors resultats. Doncs aquesta és una molt bona conclusió, però nosaltres encara en volem unes quantes més, que són les que traurem del debat que s'ha fet en aquest segon bloc, i les veieu ara mateix. Tota la llei va enfocada a millorar els índexs de fracàs escolar que tenim. La llei considera que la participació dels pares a l'escola és un dret i que la implicació en l'educació dels seus fills un deure. Les AMPA rebran ajuts per tal de formar les famílies. La llei planteja una estratègia per intentar, mitjançant ajuts, reduir les desigualtats socials. S'obre la porta als instituts escola pensats perquè l'alumnat no hagi de canviar de centre educatiu. Les cartes de compromís educatiu de les quals parla la llei seran un acord de cada família i escola pel que fa a la seva implicació en l'educació.
La llei posa l'accent en la participació dels pares perquè està demostrat que això millora el funcionament de les escoles. Doncs revisada la llei, només ens queda acomiadar el nostre programa d'avui. Donar les gràcies, això sí, al nostre entès, al senyor Jaume Graells. Gràcies per haver vingut i explicar-nos detalladament algunes coses d'aquesta nova llei educativa. I també gràcies als nostres pares que avui han fet força preguntes perquè, clar, la llei portava una sèrie de coses que no coneixien i ells les volien saber. I a vosaltres dir-vos que la setmana que ve ens veurem a l'últim programa d'aquest primer bloc de Pares, Fills i Escola, que, com sempre, recordeu la nostra frase preferida, que compromís, coherència i presència garanteix molta part del camí amb això de l'educació. No us perdeu la setmana que ve l'últim programa. Us espero. Fins després. Adéu.